Que é? Estás quedado enganchado? Estás quedado enganchado? Doncs has de caminar a pouco a pouco. Pol, surt a pouco a pouco, aixeca una mica roda. No, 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 aixeca roda, aixeca roda. No, Tom, no, no baixis de la bici. Tom, no baixis de la bici. Tom, puja a bici. Tom. Tom, puja a bici. Si no cauràs. Va, a poc a poc. Aixeca roda. Aixeca roda. Ara, va, aixeca roda. Molt bé. Va, piu. Va, anem. T'has mullat? Què t'has mullat? Els peus? Sí. Pues, ah, perquè estava molt fondo. Va. T'has enganxat, tu, Pol? Pues aixeca roda, va. Aixeca roda. Molt bé. Va, endavant. No, no, Pol, marxem. Pol. Va, Pol. Que t'amullaràs els peus com a Tom. Tom, surt d'aquí, que t'amullaràs els peus. Va, anem. Tom, anem. Va, anem.